Els primers treballs de recuperació de l'antic camí ral que unia Vic i Olot han descobert la complexitat d'aquesta infraestructura medieval. Es va plantejar com un itinerari de tipus més paisatgístic per com anar a peu i, per tant, fer un projecte de recuperar el camí. I resulta que en el moment en què hem anat començant a recuperar un dels elements singulars, que és el pont de l'Hostalot, el pont vell de l'Hostalot, doncs hem començat a partir d'anar rascant i d'anar traient materials sedimentats al cim, doncs hem anat trobant el paviment originari. Sota el fang i la terra acumulada amb el pas dels anys ha aparegut una via de llambordes de roca que arribava a tenir 4 metres d'ample. Un aspecte que contrasta amb els trams plens de vegetació que encara queden per condicionar. El Grau d'Olot és la part més abrupta del recorregut entre Pruit i els Hostalets d'en Bas. Té uns 300 metres de desnivell que se superen amb un traçat molt dret amb pendents de fins al 15%. És el que es coneix com les Marrades, una de les singularitats del camí ral. El pas estava pensat sobretot per animals de ferradura, és a dir, per mulos, cavalls, cavalleries, i el gir de les curves ens fa pensar, les sobreamplades que tenen les marrades, ens fa pensar que hi havia opció de maniobrar algun petit carro o alguna carreta de poca dimensió, però en tot cas el trajecte amb carro havia de ser bastant fatigós. A mesura que avançava la restauració va sorgir la necessitat d'encarregar un estudi històric. La recerca en diversos arxius i l'estudi de les marrades i d'un singular monòlit han permès extreure'n molta informació. I es construeix per iniciativa reial, probablement en temps d'Alfons el Magnànim, i el camí, en un inici, havia de servir per poder dur les millors fustes d'aquests boscos que ens envolten d'aquí cap a Vic i de Vic portar-les a Barcelona per fer-les servir en la construcció de vaixells, de galeres, en el temps en què les drassanes reials de Barcelona estaven funcionant i preparant les armades del rei. La fita, no obstant, porta la data de 1731 perquè, segons s'ha pogut comprovar documentalment, en 1731 s'acaba una part de les obres de rehabilitació. Gairebé 300 anys més tard, el camí ral que uneix Osona i la Garrotxa posarà una nova fita a la seva història. A la primavera s'acabarà la rehabilitació impulsada pel Departament d'Obres Públiques de la Generalitat, que recuperarà el traçat pel segle XXI, ara amb un interès turístic i cultural.